Ei, bona a tots, soc Cocter i avui us porto un gameplay comentat al Modern Warfare 3. Fa un temps que no penjava res al canal, bueno, un temps, em sembla que feia 5 dies que no penjava res. La cosa estava que bàsicament no he penjat perquè he penjat en el canal d'Epic Gamers, he hagut de fer una substitució, més he hagut de penjar el meu, he acabat penjant 4 gameplays aquesta setmana, però els dos últims els he penjat en el canal d'Epic Gamers i això m'ha fet impossible penjar res més. Primer d'això, demanar perdó, sé que potser hauria de penjar més coses, però hi ha dies que no em ve molt de gust comentar. Aquí us porto una partida que tinc del Modern Warfare 3. M'estic adonant que ara bàsicament jugo al Bad Company 2, és una cosa molt rara. I m'he decidit fer un Road to Metge que el començaré, el portaré cada dimecres. De moment tinc fets els 4 primers capítols. Alguns cops seran partides no gaire bones, però perquè veieu, diguéssim, jo vull que aneu veient com vaig pujant de nivell, no us portaré evidentment partides de merda que no us foti res de vos, però sí partides allò, pots fer molts de punts de diferents formes fins de mitja, que és jo crec que es fa més punts. Aquí de moment de FMG duals, són massa bones en aquest sentit, no? I com veieu vaig amb helicòpter, Predator i l'altre no sé, suposo que deu ser Pavlov. Com ja dic, últimament estic jugant més de lo normal al Bad Company 2 i suposo que em tornaré a passar una miqueta al Call of Duty. Últimament em costa molt treure bones partides al Call of Duty, no sé per què és, però me costa molt, més de lo normal, no sabia donar-vos l'explicació, no? Però m'he acostumat a jugar al ritme del Bad Company 2, que és molt més tranquil, és més pausat, i en canvi el Call of Duty és més anar a saco i com més estona millor, no? Llavors dit això, aquí hi haurà una partida senzilleta, és un 40-17 en el Modern Warfare 3, que ara feia molts dies que no penjava res en el Modern Warfare 3, i he dit, doncs penjam-la. Veieu que vaig amb la CM901 daurada, amb silenciador. És una partida d'abans de pujar de prestigi, vull dir, la tenia des de feia molt, són d'aquestes que tinc aquí, per si l'haig de penjar algun dia. I com ja dic, com us he dit, faré el Road to Metges. Em sembla que el Guillem el va demanar fa un temps que fes un Road to algo. En veritat me van dir un Demolition Man, però el veig una miqueta difícil de moment, tot el seu temps. I ja us dic, també vull portar un muntatge, ara ja tinc uns bons clips, alguns molt empapinats. Amb el Franco, la compte de Cocter la tinc, el reconeixement és la que tinc fet al 100%, no ho he dit, però la compte que faré servir per fer el Road to Metge és la de Cocter Royal, que no tinc res fet, diguéssim, i em veureu des del principi, com pujo de nivell, no? Com costava dir-ho. Com ja dic, veureu com començo sense ni botiquins, com vaig pujant, em sembla que ja soc nivell 4, i la qüestió és arribar a fer una... Jo m'he proposat d'acabar, o sigui, en aquesta sèrie hi hagi com a mínim una partida de 5.000 punts, com a mínim, que crec que és possible. Què faré? Les partides de 30 minuts les penjaré per parts, les penjaré en 2 parts, i les partides que siguin de 10 a 20, depenent de com les penjaré entès i depèn de com les penjaré per parts. O també les de 10 a 20, per no separar-les, el que faré serà fer-les, diguéssim, escurçar el temps, fer-los que es vagi un pèl més ràpid la forma de veure-ho, i ja està, augmentarà la imatge, el vídeo un 5% o així, i ja suposo que ja veureu el gameplay. No em faré cap en live, bàsicament perquè quasi tots em veureu jugar amb en Lord 13 i en Notarom, que ara últimament ens hem fet... juguem bastant, i per això no em veureu fer gaires partides sense ells, bàsicament perquè trobo que és més divertit jugar amb amics, no? El Bad Company, el Battlefield en general perd molt quan deixes de jugar-hi amb amics, no? I és el que veureu, no? Partides amb el Lord, amb en Notarom. No els faig en live per això exactament, perquè costa molt, no? Parlar per l'Skype, baixa la connexió i sempre vaig servir el micròfon del Bad Company 2, que va molt bé, per cert.
i bueno, crec que és la millor forma, no? Jo per mi ho faria per l'Skype, però és que per la connexió tampoc em vull arriscar que no veieu partides lagades o coses així per culpa de la connexió, perquè la veritat és que veure partides lagades no fa molta gràcia, no? I més amb el Company 2, que és un pèl frustrant. Bueno, com veieu aquí ja m'he tret el Pavlov, estic a veure si m'enratxo, sempre em menjo aquestes granades. Atenció aquí, per aquí baix n'he vist un, n'he vist dos, tiro el Predator i em sembla que me maten ara, si no recordo, ja us dic, fa moltíssim temps, per aquí n'hi havia un, helicòpter d'atac, exacte, i per aquí tiraré el Predator, exacte, i ara me mataran, diria. No, mira, no me maten, que perdillos, per favor. Llavors, bueno, com veieu, la partida no és una gran partida, jo ja ho dic que no és una gran partida. Bueno, aquest tio, què collons... Em sembla que em volia humillar, i s'ha quedat amb les ganes. I ja us dic, la partida no és una gran partida, evidentment, ni molt menys, però és que ni molt menys. L'he portat perquè feia molt de dies que no portava res de Modern Warfare 3, i el que dic és que, bueno, encara potser veureu que pujo més Black Ops del que estàveu acostumats. El per què? Bueno, molt senzill, el Black Ops me'l van deixar una setmana, d'una setmana vaig passar 2 setmanes, el típic que el deixes i hi estàs massa temps, i és, bueno, jo crec que s'ha trobat una passada de joc, però una passada, sincerament, el trobo una passada de joc. Ara que hi ha gent amb connexió semblant a la teva, que no hi ha els tios de 50 megas i tot, jo sempre ho dic, clar, penseu que molts de vosaltres em demaneu per jugar amb mi i tal, jo intento ficar-m'hi, però clar, és que no tinc bona connexió per jugar, i clar, això, vulguis que no, a mi em marca molt, no, la connexió. Llavors, jo noto molt quan hi ha un tio amb 50 megas que te dispara abans de que tu l'hagis vist, i llavors mira la repetició, algun dia us ho passaré algun gameplay d'aquests que ho vegis, perquè ho veieu, que passo la repetició i es veu que jo no l'he disparat i en canvi en el resultat jo li havia fotut un rafagote que encara l'estava buscant, sabeu? I aquestes coses, vulguis que no, per treure ratxes de baixes, que el Call of Duty sí que és important, en canvi en el Bad Company, o en el meu cas, bueno, o el Battlefield 3, no és tan important, doncs es nota molt més, no? Bueno, aquí veieu que hi ha un Juggernaut, a veure si me'l puc carregar amb els diferents visuals. Veieu com m'està perseguint per aquí, no sé. Com veieu, la partida és molt ràpida, Jo tenia ganes de dir-vos 4 coses, aquestes cosetes, no? Jo creia que eren importants, ja sabeu, ja us he dit, alguns em van demanar que pengés més un altre cop Bad Company 2, he pensat de fer un walkthrough i aquest ja sí o sí fer-lo fins al final. Per què? Molt senzill, perquè jo vull que tingueu vídeos cada dia. Fer un walkthrough vol dir, em poso a jugar en un dia, gravo tots els gameplays, un dia o 2, i gravo tot i ja ho tinc, i us aniré penjant. I no sé quin faré, i m'agradaria potser fer-vos el Darkness, el Darkness 1, perquè ara sortirà el Darkness 2, és una cosa que portava pensada, i demà penjaré el... Us en recordeu que us vaig dir ja fa un temps que faria uns anàlisis de jocs, començaré analitzant el Fire Italians Fight, aquell que heu vist algun cop, perquè veieu com funciona, i tinc pensat de penjar-lo cada divendres, ja us dic. Seran coses molt més fixes, una miqueta de calo, una miqueta més de varietat, perquè tingueu gameplays cada dia, que és el que a mi m'interessa i crec que vosaltres també. Em sap greu pel rotllo, patatero, la veritat. Espero que hagi agradat el gameplay i bueno, això és tot, que vagi bé.